Aquest és un altre joc que és de netejar cases i reformar les cases. Ara us ensenyo la casa que estic a mitges. Ara us ensenyo quan cargui. Vale, aquesta és la cuina que jo tinc ara, que l'han reaccionat en blanc. Vale. Abans era una casa de pena perquè estava destrossada, no hi havia sofàs, ni taula, ni quadro, ni tele, ni nada. Les portes estan canviades. Ens ensenyo també la meva habitació, que està molt... Jo, per a mi m'agrada, si voleu descarregar, teniu que treure diners. Jo m'he gastat els diners en una altra casa, que ara veiem. Crec que me'n posaré una mica aquí, perquè si no, no puc seleccionar el treball. Tavalleta. Vale? Aquí he posat dues estanteries. Si em di... em insulteu per coses d'aquestes, cotxes de pequeños, és que no sabia què poner aquí. He puesto esto para decorar. Vale? Però és que no sabia què poner aquí, faltava algo más. Però no sé què poner. Ja veuen, les finestres, el quadro... Tota aquesta habitació estava en gris. Culo pedra, bàsicament. I el techo també estava culo de pedra. Vale, el bany. El bany estava en gris. I ara està amb les rajoles que jo tenia abans a l'altra casa del joc. Vale? És molt gran el bany. I aquí falten els sabors de la rentadora i aquí falten sabors de la dutxa. Aquí és quan surts de la dutxa, no mulles el terra, et poses aquí, et dutxes i ja està. I et seques aquí mateix, amunt de l'alfombra. I després quan ja t'has secat, et poses les sabatilles o les bombes i te'n vas cap a fora. I és perquè el que he posat jo és parquet, eh? És un tipus de parquet perquè abans n'hi havia fusta al terra i quedava molt malament, vale? Ara anem a l'altra casa. Anem aquí, entrar per netejar una mica i reformar. Per vosaltres saber que és reforma, no? Reformar tota la casa, pues això. Reformar tota la casa. Veus que està tot ple de merda? Pues tot això avui jo. Netegem per reparar tota la casa que vas sortir en blanc. La cuina està, ja veieu com està la cuina. Bruta. Bruta, bruta, bruta. Ja sabeu com està. Bruta. Vale? Està molt bruta. El dimecres, bueno, quan tingui la torre que tinc jo, que és una casa a la muntanya, quan pugi faré el antes i el després de la casa, ¿vale? Para que veáis, no voy a poner dónde está ni nada. A mis compañeros de clase ya sabrán dónde está, porque se lo he dicho ya un montón de veces. Pero a las otras gentes que no conozco, no voy a decir nada para que no sepáis dónde está. Y no vengáis, ¿vale? Básicamente. Básicamente para que no me moleste, no me digas, ay, cuando subes un vídeo de no sé dónde, de donde tienes tú la torre y que no, por eso no digo nombre, para que no salga el nombre por YouTube, ¿vale? Yo solo aviso a mis seguidores para que, porque hemos subido a 11 y es mucho, ¿eh? Para mí es mucho, no sé quién será, pero somos muchos. Vale, hay que reformar toda esta habitación. Vendemos esto, esto por vender, por 80. Vendemos lo del rayador también. Vendemos el rayador y las puertas no se pueden cambiar. Y la traición total terra. Direu, neteja primeres finestres. Neteja unes finestres
porque las fiestas siguen netas. Netas. Gana 300, Talterra y todas las paredes. Las juventud, cuatro reformados pres, quan si tingui més diners, perquè no em posaré a pintar, falta posar massilla i de més, però bueno, mica en mica. Allí, és que aquí crec que s'ha cremat la casa, ves? Així estava la meva casa, que està moblada. Ves? El terra el tinc que canviar, també, tot es té que canviar. La cuina és molt petita, però també n'hi ha que canviar-la. No sé si posar la cuina aquí o aquí, que és més gran. No, això és el menjador, aquí no puc posar-la. Aquí tenia. Aquí el bany. I l'habitació no està. Bueno, no sé el que faré. Aquí és la... Aquí és la cuina. O aquí. És que no sé. Quan la tingui feta, us diré. I la moblaré també. Però mira com estan les parets. La que jo tinc a l'altra casa que us he ensenyat és aquesta. I ara, com ja està posada aquesta, pues, posarem aquesta. A tota la cuina. Però primer tenim que anar a deixar i tinc que pujar a diners. Vale? Tinc que pujar a diners. Vinga, pugem d'Inés i ara anirem a netejar el senyor que hem dit abans. Netejant, a veure quina hora és. Espera, que tinc un missatge. No sé d'aquí. És que no sé si ho he dit abans en els dos vídeos que he pujat avui és el més gran i qui em segueixi tingui el meu WhatsApp que em feliciti, perquè avui és el meu sant. Un amic meu m'ha felicitat de la classe. No diré noms, perquè no vull dir noms ni falta ni res. Això, la cuina ja està. Bueno, falta aquí la cuina. I em direu... Bueno, no em podeu dir perquè no estic en directe, si no, sí. A veure, passa allò. A veure, què falta? A veure, passa allò. Netegem tot el passadís. Tot el passadís. I tinc un granet aquí, al mig. I ja s'anirà. Bueno, pues seguim metent en el passadís. Vale, espera aquí. Ja veurem. Aniré a l'altre, que em surt per 6.000, i l'altre que em sale gratis. Sí, però és que saps el vot que tinc.
Vale. Todo eso y eso se vende, por si queréis descargar ese juego también está donde se descargan los juegos. Tenemos esto también, eso también se venden y vendemos lo que falta, la ducha. Limpiamanos, mueble, ya veía cómo está el baño. Pues todo así hasta siempre. Bueno, y a la habitación. Está todo destrozado. Atención, todo así. No sé si, macho. No he cambiado de casa, ¿vale? Que todo eso hasta bruto. En la casa falta pintar yo, pero es que no me deja pintar. No tengo, sí. Bueno, ya está, ¿vale? Paremos aquí el vídeo, ¿vale? Y ya está. ¿Vale? Venga, adiós.